Bé, en primer lloc, agrair que per fi es puga fer esta obra, sobretot per la seguretat de les persones. N'hi ha diversos punts negres en este tram que amb això s'evitaran. Jo vull agrair sobretot a la demarcació de carreteres el seu treball constant. Crec que se farien moltes més coses si tingueren més pressupost, perquè la gent que allí treballa, me consta, i de fet hem parlat moltes vegades, que té molt d'interès en millorar les carreteres i les infraestructures del nostre territori. I això, estic molt agraïda que per fi se faci aquesta obra que porta molt de temps reivindicant-se, i remarque el meu agraïment a la demarcació de carreteres, que sempre té la porta oberta per escoltar els alcaldes i les seves necessitats. Volem a reiterar-nos, no? Bé, pues simplement donar-vos les gràcies per estar ací, i gràcies també a la delegació del govern, a la demarcació de carreteres, en el seu cap que està ací, i a tot el Ministeri de Foment per aquesta infraestructura que pense que, a banda de vertebrar la comarca, a banda d'acabar amb aquest punt negre que tenim en la Nacional 332, que és el punt negre més important que hi ha a Espanya, i que a poc, cada tramo que estem obrint al tràfic estem fent que estigui reduint-se dràsticament el nombre d'accidents, i esperem que amb la finalització definitiva d'aquest tram s'acabi amb aquest punt negre i que puguem dir a la ciutadania que hem fet els deures, que els polítics han fet els deures i que hem solucionat un problema que hi havia a les nostres carreteres. En segon lloc, felicitar al Ministeri, felicitar als redactors del projecte, perquè crec que li han donat a aquest pont un caràcter molt ribereny, un caràcter que fa que vaig a incorporar-se a aquesta xarxa de ponts de ferro que tenim a la Ribera Baixa tan important. 100 anys després se torna a construir un pont sobre el Xúquer i se fa amb l'estructura del pont de ferro. Crec que és una bona notícia, crec que és algo que va causar un impacte visual molt important, va ser molt agradable, i que per a Cullera, que serà la porta d'entrada per al nostre municipi, és una forma de rebre als turistes, penso que molt encertada, i estem desitjant que se puga finalitzar, poder inaugurar-ho i ficar-ho en servei, que al final és el que busquem tots els que estem així.